Sí, doncs la Diputació de Barcelona ha previst l'activació d'un pla per ajudar als municipis que han patit els aiguats. Justament doncs és un pla d'urgència, un pla similar al que vam activar en el cas doncs de les ventades, que també va afectar doncs a municipis de la demarcació. En aquest cas ens trobem que principalment són municipis de l'àrea del Maresme. Ja els diferents diputats han estat en contacte amb els alcaldes per posar-se a disposició, i el nostre objectiu a través doncs d'aquest pla, d'aquest decret que surt de manera immediata, és que tots els ajuntaments que han tingut doncs aquests defectes a la via pública en infraestructures a causa d'aquests aiguats puguin doncs sol·licitar col·laboració a la Diputació per reconstrucció doncs d'aquestes infraestructures bàsiques. Hi ha una xifra econòmica plantejada? Sí, la Diputació de Barcelona té doncs una partida per emergències, que és la que doncs tenim dotada, que està als 4 milions d'euros. Per tant, aquesta partida de 4 milions d'euros estaria a disposició, però evidentment serà en funció de les sol·licituds que tinguem i de les necessitats reals. No ho tenim quantificat en aquest moment. El que sí que podem dir és que nosaltres tenim una partida per contingències i emergències de 4 milions d'euros en el pressupost actual. Havien rebut peticions de municipis perquè s'activés aquesta ajuda? Nosaltres aquesta ajuda ja la vam activar un cop ens va produir principalment el tema de les ventades. En el tema de les ventades ja vam tenir una necessitat de poder destinar aquest suport d'urgència als diferents ajuntaments, i aquesta és una situació doncs que ens succeeix quan hi ha doncs una catàstrofe meteorològica o uns incidents com els d'aquests dies a través de, o a partir d'aquests aiguats. Per tant, és una partida que ja teníem prevista en el pressupost 2016, que no l'havíem activat, i ara doncs la hem d'activar perquè hi ha ajuntaments que tenen aquesta necessitat. I entenc que és una partida que aquests diners arriben de manera ràpida als ajuntaments? Sí, efectivament, arriben de manera ràpida. El que han de fer els ajuntaments és posar-se en contacte amb la Diputació, entrar, entenc, la sol·licitud de quines són les infraestructures que tenen malmeses i el pressupost orientatiu, i a partir d'aquí els equips tècnics de la Diputació faran les valoracions corresponents i posaran a disposició aquest doncs suport econòmic per tal que es puguin reparar aquestes infraestructures viàries o aquestes infraestructures doncs bàsiques que han quedat malmeses. Perfecte.